Bona tarda, cracs, què tal? Sembla que tota la setmana plourà i aprofitarem aquesta setmana per pensar en el projecte final del vídeo. Si us en recordeu, vam fer The Video Joke en grup i el segon que va fer va ser l'entrevista. Us vaig dir que el tercer vídeo que faríem seria totalment lliure, en què decidiríeu què fer i amb qui fer-ho. Per tant, podeu escollir fer-ho sols, que potser és el més pràctic, però també us podeu arriscar a intentar-ho fer-ho en parella o com a màxim un grup de 3. De les 3 classes de tercer, trieu el que vulgueu. És que a mi em faria il·lusió fer-ho amb en Pepito, que és de tercer B, i jo soc de tercer A. Doncs fantàstic, us poseu d'acord vosaltres. A sota del vídeo, a la descripció, trobareu un enllaç a un formulari. I durant tota aquesta setmana us demano que A. Decidiu amb qui ho voleu fer, si és que voleu fer-ho amb algú, i B. Expliqueu què és el que voleu fer. El projecte de la setmana. Penseu que teniu fins al dilluns de la setmana que ve per intentar resoldre-ho. Si la primera setmana que vam passar era el laberint, que us recordo que s'hauria de pujar amb un àlbum compartit, en aquesta vegada, a sota d'aquest vídeo, trobareu l'enllaç a un formulari que heu d'omplir durant tota la setmana. Màxim 3 persones, que poden ser de la vostra classe o de les altres 3 classes. Penseu que volem un vídeo lliure, que condició indispensable, mínim 1 minut, màxim 8 minuts. De 1 a 8 minuts. Per què? Doncs perquè volem que ni sigui massa curt ni que es faci massa pesat. Penseu en vosaltres, quan mireu un vídeo, si no us agrada, al cap de 30 segons, 1 minut, el canvieu. Aquest vídeo s'haurà d'entregar, s'haurà d'acabar a finals de maig. Per tant, tindreu tot aquest temps per intentar fer aquest vídeo malgrat les dificultats, perquè tots estem tancats a casa nostra i no sabem què passarà. Per tant, hem de tenir clar què podem fer. Pot ser un vídeo de conya? Sí. Pot ser un vídeo tutorial? També. Pot ser un vídeo de, reptes, de challenge? Sí. El que vosaltres decidiu, a mi m'és igual. El que és important és que es vegi bé, s'escolti bé i que quedi més o menys clar. I, el més important, que el que decidiu que voleu fer ara i que és el que posareu dins del formulari, es compleixi. Per què? Doncs per evitar improvisacions de qualsevol manera. D'acord? Volem que definim una idea, vull que definiu una idea i que treballeu al voltant d'aquesta idea. No es tracta de 5 minuts abans d'entregar el vídeo perquè se m'està acabant el temps fent qualsevol xorrada. Mis gatitos de casa o mis camisetes de futbol. No. Pensem. Teniu tota una setmana per pensar-ho. Què és el que volem fer? Volem fer un gameplay, volem fer un vídeo tutorial, volem fer una descripció de casa meva. Ha de ser in English? Well, if you can do it in English, better, but if not, no problem. You can do it in Catalan or in Spanish. Per tant, vinga, decidiu amb qui, què volem fer i abans de 7 dies ompliu, sisplau, el formulari que teniu a sota. Però ara, penseu-vos-ho bé, Apa, que vagi bé, cracs.